com obtenir dades climàtiques de la pàgina web del CIAR. Això és la pàgina inicial del CIAR. Nosaltres hem d'anar aquí a consultar datos, en aquesta pestanyeta. Ens surt un mapa d'Espanya en diferents punts que indiquen les estacions meteorològiques. Aquí tenim certa plegats, però bueno, per fer aquesta activitat per triar que vosaltres volgueu. Vaig aquí a Aragó i veiem que tenim tres tipus d'icones. Les blaves, les roges i les grises. Les grises són estacions que ja no estan actives. I la diferència entre les roses i les blaves crec que són... les roses crec que deuen ser estacions automàtiques i les blaves estacions manuals. Però bé, en aquest cas podeu agafar les que vulgueu. Vale? Jo triaré, per exemple, aquesta d'aquí. D'acord? Vaig aquí, seleccionar, i aquí baix m'hauria d'aparèixer l'estació que tens seleccionada. També puc fer a través d'aquests menús d'aquí. Seleccionar la comunitat autònoma, deixo uns segons que se m'encarregui aquí la província i les estacions i seleccionar la província i les estacions que jo vull. Ara he de triar aquí, vull les dades de tipus mensual, no m'interessen ni diaris ni setmanals. Trio un any, per exemple, anem a veure el 2018, gener, poso que des del 1 de gener del 2018 fins al desembre, fins dia 31 de desembre del mateix any. Des del 1 de gener del 2018 fins al 31 de desembre del 2018. Ara aquí he de seleccionar la humitat, velocitat de vent, direcció, la precipitació no la deix, la radiació, la temperatura i la evapotranspiració. Espero un poquet que se me seleccioni aquí tot això i ara només m'ho vull quedar en temperatura i precipitació. Per tant, la resta, llev, i pitjo aquí consultar datos. I se m'hauria d'obrir una pàgina on tinc aquí una taula.